Hola a tots i a totes, nosaltres som de l'Institut Ramon de la Torre i venim la Naya, l'Alejandro, la Maria i jo, l'Uxia. Mare meva, no trobeu que en aquesta època d'exàmens aniria bé una mica de relaxació? Doncs sí, per això farem l'experiment que es diu làmpara de lava. Comencem. Els ingredients que necessitarem per a aquest experiment són oli, aigua, un recipient allargat, una cullera, colorants dels colors que vosaltres vulgueu i una pastilla efervescent. Ho teniu tot? Doncs som-hi! Primer agafarem l'aigua i omplirem un terç del got. Ara agafarem els colorants que vosaltres vulgueu i ficarem de 5 a 6 gotes. I amb la cullera ho remenarem tot. Molt bé, doncs amb l'oli omplirem 2/3 del got. Com veieu, sembla que es barregi, però en realitat hem d'esperar perquè passi el que ha de passar. Els líquids són invisibles i per això no es barrejaran. L'aigua té polaritat i l'oli no. I com són tan diferents, mai es barrejaran. Com també podeu veure, l'aigua es queda a baix i l'oli a dalt. I això es deu a que l'aigua té més densitat que l'oli. Jo no trobo res de relaxant això. Què feu per poder desestresar-vos? Doncs ara ve la part més divertida i relaxant. Agafem la pastilla efervescent i com el nostre cas és gran, tenim que partir-la a la meitat i ficar solament un tros. Però si és petita, podeu ficar-la sencera. Com podeu veure, ara que s'està desfent, fa una reacció química amb l'aigua creant bombolles de CO2. Les bombolles pugen fins a dalt i després puja el gas. Després baixa l'aigua sense el CO2. Esperem que us hagi agradat i us hagi sortit el nostre experiment. A nosaltres ens ha agradat molt fer-ho amb altres. Esperem tornar-los a veure. Adeu! Adeu.